La Fira de Sant Isidre ha tingut especial atenció aquest diumenge per la gastronomia. Al matí s'ha ofert el show cooking al món dels fideus amb producte de proximitat, una ocasió per a descobrir noves maneres de cuinar un plat tan tradicional a casa nostra. A la tarda, joves i adults han compartit cuina i coneixements. La gent gran ha explicat trucs i els ha donat eines per a millorar com a cuiners una presència de públic fantàstica, ens ha acompanyat molt bé el temps. I jo crec que la fira, com sempre, és l'esdeveniment més important de la ciutat, un dels esdeveniments més importants de la ciutat, i hem tingut una funció de públic on la gent de Viladecans ha sortit al carrer. Els darrers instants de la fira també han comptat amb un curiós taller de decoració de tasses. Els més petits han quedat sorpresos tant per l'enginy de l'activitat com pel resultat final. D'aquesta manera s'ha tancat una nova edició de la fira, una de les activitats més importants de l'any a Viladecans.